sap greu els últims, aquest petit retras, sempre el que té el món digital, sempre falten cables. Benvinguts a les segones jornades. De fet, ens fa molta il·lusió poder dir que són les segones jornades, vol dir que les primeres devien anar bé i que aquesta vegada l'audiència ens ha premiat tinguent un gran nombre de participants. Aquestes segones jornades, ja tots ho sabeu una mica els participants que tenim, tenim una varietat bastant important. Abans de continuar, deixeu-me, sempre me'n descuido, les jornades estan celebrades, estan organitzades per la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital, però sempre hi ha un organitzador que ho porta més que els altres. En aquest cas, en Miquel, gràcies a en Miquel i tota la seva contribució en el món aquest de les xarxes socials, ha fet que realment aquestes jornades tinguin l'èxit que estic veient que estan tenint. No m'enrotllo més, bàsicament ja anem una mica tard. Us passo la paraula al vicerector, en Josep Calbó, que ens inaugurarà oficialment aquesta jornada. Gràcies, Sílvia. Gràcies, Sílvia. Ara això podria dir només les jornades que tenen inaugurades i ja podria marxar, però com que tenia 5 minuts per parlar, en faré servir 3, i anem tard, doncs deixeu-me només utilitzar 3 minuts per dir un parell de coses. En primer lloc, dic que m'agrada molt estar aquí, diguéssim, mostrar la meva satisfacció d'estar aquí en aquesta jornada, que s'estigui celebrant avui en el Parc Científic Tecnològic de la Universitat de Girona aquesta jornada de comunicació científica. Quan em van demanar de venir a aquest acte inaugural, diguéssim, la primera cosa que m'ha ve al cap és una mica la sorpresa que una jornada sobre comunicació científica 2.0 es fes en un format que és format 0.0, potser, no? Un format personal, d'interacció cara a cara i saludant-nos i compartint un dinar i això, no? Però, bueno, entenc que això vol dir que el 2.0 no supleix totalment el 0.0 o no supleix el 0, sinó que ho complementa o augmenta, no? Per tant, en aquest sentit, s'entén perfectament. Ja dic, que no vull dir gaire coses més. Evidentment, agrair a l'organització, a la càtedra, a Sílvia i a Miquel Duran per aquesta organització, que com ja he dit ella, sembla que és un èxit pel nombre de persones que hi ha aquí en el públic, malgrat ser un divendres per la tarda. I també expressar el desig que la jornada aquesta tarda sigui fructífera, que tots, diguéssim, entregueu el profit del que heu vingut a buscar, que suposo que és aprendre coses noves, sentir opinions diferents, fins i tot debatre sobre alguns aspectes, algunes qüestions de com s'enfoquen alguns temes de futur, diguéssim, en aquesta web 2.0. I posats a expressar desitjos, igual que la Sílvia ha dit que la satisfacció per ser les segones, que volia dir que les primeres van anar molt bé, també desitgem que hi hagi unes terceres i unes quartes, vull dir que hi hagi una certa continuïtat en jornades d'aquesta mena a l'entorn de la comunicació científica 2.0. Res més, ja dic, es tracta que ens posem a treballar, excusar-me perquè jo marxaré, ho sento, però ja m'agradaria quedar-me, espero que d'aquí uns anys tingui més facilitat per quedar-me en coses d'aquesta mena, però no és el cas en aquests moments, vaig ser un miqueta atrapat y por tanto me excuso por no poderme quedar, pero seguro que aprofitaré las jornadas. Déjame también decir 4 palabras en español para nuestros invitados que vienen de otras partes del Estado. Agradecerles que estén aquí, también aportando sus contribuciones y supongo que serán interesantes, bueno, seguro que serán sus interesantes charlas que dan un buen nivel a estas jornades. Res més, ara torno a dir que reclamo i inaugurades aquestes jornades.